Aquesta saia del segle XIX està confeccionada en drap pintat amb una decoració de tres sanefes estampades de color negre. Un model de falda molt comú que pel teixit tupit i abrigat s'utilitzava quan feia fred com a prenda d'interior o d'exterior. Amb els anys, aquestes peces es van recuperar en carnestoltes com a disfressa per a diferents espectacles teatrals i en les festes de Nadal. És freqüent l'ús de saies roches, com aquesta que mostrem en l'exposició, amb camises blanques i cosets, que combinats amb altres peces de nova confecció, com són la samarra o el sarró, complementen el traje de pastora en les representacions del Betlem.